496 alumnes de diferents especialitats i 20 del cos de músiques militars han començat aquest dimarts el curs al Centre Docent Militar de Suboficials de Talarn, que s'allargarà 3 mesos i mig. Un inici de curs molt esperat, sobretot pels treballadors del centre, que confirma les paraules del ministre Morenés en l'entrega de despatxos del passat juliol, on va assegurar la continuïtat de l'acadèmia. Ara només cal esperar a veure què passarà a partir del gener, tot i que es mostren força optimistes. Las declaraciones del ministro fueron claras, la academia iba a continuar y como tal está continuando, entonces estamos a la espera de las órdenes que podamos recibir sobre otros cursos que pueda haber en la academia. Trem i Talarn també s'han mostrat satisfetes amb l'arribada de soldats, ja que l'acadèmia és un dels motors econòmics de la zona. És a dir, veure els carrers amb vida, els comerços més plens i l'activitat econòmica, i no només econòmica, doncs a per rendiment és un motiu de satisfacció important. Crec que l'ús conjunt d'aquestes instal·lacions, com així es va rebre per part del Ministeri, doncs crec que és el futur que ens clou amb aquesta comarca per la viabilitat i per, com he dit, el que suposa l'acadèmia per nosaltres. Els alumnes rebran la formació bàsica com a futurs sergents a Talarn fins al 20 de desembre, quan es traslladaran a les respectives acadèmies segons l'especialitat elegida, però des del territori se seguirà pressionant perquè de gener a juny el centre estigui a ple rendiment.